jo vaig veure el Joel Joan sortir d'una ASO, tio. Bueno. Tu vas veure el Joel Joan sortint d'una ASO? Sí, tio. Sí, sí. I el tio ja com amb el seu rotllo super, super intens, saps? Caminant i jo... Uala, tio. Va dir alguna cosa de l'estil ni Àngel Llàcer em supera? O... No, no. No, no, no. No el vaig parar, tampoc. Estava aquí amb uns fumetes de merda. Crec que és el moment... El millor moment del Joel Joan, tio. Els mariners sí. De merda, tio. Sí. O sigui, va ser un moment bastant boja. Sí. Tu creus que estàs en la teva Bojack Horseman era? Jo crec que sóc el Bojack Horseman, és a dir, sóc el successor del Joel Joan. Una mica. Però en plan millennial, saps? Hòstia, però això no és per fer bandera, això. Ja, és una mica xungo. Ja. Però bueno, suda, tio.